Com ha anat aquesta setmana? Molt bé, ha sigut molt divertit. Fer una obra amb tots els companys i m'ho he passat molt bé. I les professores han sigut molt simpàtiques i ha sigut una cosa que la tornaré a repetir perquè si em porto ja 3 anys i faré un quart perquè m'agrada molt el teatre. Molt bé. I és molt divertit. Perfecte.